El proper 7 de juny, els ciutadans d'Europa escollim els nostres representants al Parlament Europeu. En Raül Romeva, cap de llista d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, ens diu quina importància tenen les polítiques dissenyades a Brussel·les per la ciutat de Barcelona, pels nostres districtes, pels nostres barris i per la nostra gent. El 7 de juny votarem possiblement a les eleccions més importants dels últims anys. Decidirem bàsicament quines són les mesures que cal prendre per sortir d'aquesta crisi. De les crisis no s'acaben, se'n surt. I decidirem, per tant, qui ens hi farà sortir. I això és fonamental per ciutats, per municipis, per barris, per persones, en definitiva, que pateixen aquesta situació, que en volen sortir i que, a més, aspiren a veure col·lectivament un món molt millor. Quan analitzem la situació de la gent que viu en aquests moments als barris de Barcelona i veiem que en aquests moments l'atur augmenta, veiem que cada vegada hi ha més gent que té dificultats per aconseguir subsidis que els hi permetin precisament no caure en la situació de pobresa, veiem aquesta persecució constant que hi ha cap a les persones nouvingudes, veiem aquesta discriminació que hi ha moltes vegades entre dones i homes, és necessari entendre que les solucions a tot això no es poden emprendre només des d'una lògica municipal, s'han d'emprendre a escala europea. Això és el que decidirem el dia 7 de juny. Qui ho fa i com ho fa? I és per això que és molt important que si tenim clar que d'aquesta crisi en podem i n'hem de sortir, i si tenim clar que les sortides d'aquesta crisi passen per polítiques socials d'esquerres ecologistes, el dia 7 de juny hem de mobilitzar massivament a la nostra gent perquè des d'aquest punt de vista puguem explicar també que hi ha solucions a la crisi, però que no són les que ens ofereixen aquells que ens hi han acostat. Seran precisament aquelles que proposem qui, d'altra banda, fa molt de temps que estem reivindicant una manera diferent de construir Europa, també des dels municipis.